Enrotllable i verinosa d'escorpí, ben espantosa. Allà on vas, em segueix com un gos. A veure, perquè era per nens, però aquí jo m'imagino una bona riff i moltes pastilles, perquè això és fortíssim, això és de rave directament. Fa poc més d'un mes que tenim en marxa el nou Super 3, l'espai de TV3 dedicat als més petits, que s'ha renovat, s'ha dividit en dues franges, ja us ho hem estat explicant. De fet, no fa gaire van venir la Maria Boabdela i en David Itzmi a presentar-nos al magazín Random, però gratament el nou Super 3 ha deixat un espai dedicat a totes les persones que no han volgut deixar mai de ser supers, amb els millors moments, els personatges històrics del club, des de les històries de la Noti, el Petri i la Nets, fins a l'humor surrealista, automàtic, passant per les retorçades bromes de la nostra convidada d'avui, que és la Ruïnosa. I ara sí que Ruïnosa surt del cos de l'Anna Casas. Anna Casas, bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé. Ara sí. Va, recordem una miqueta qui era la Ruïnosa, per tots els que no vau viure aquella època, i parlem amb ella. Sou aquí, petits energòmens. Doncs més val que sigueu i pareu atenció a l'estil Ruïnosa Gratandós. M'avanço a la moda. Creo tendència. Energúmens, el que intenti imitar el meu estil sense permís, enganxaré una cua de pantera al nas. Era urgent cansar. Nens plorant a casa, sí o no? Què en pensem? Primer tu, Anna Casas, va, algun nen plorant a casa perquè li deies energúmen a la cara? Et consta que algun nen tingui un trauma? Mira... Vaig publicar una foto de la Ruïnosa a Twitter. Ho sabem, per això estàs aquí, entre altres coses. Ah, vale, és que em va sorprendre molt la... Jo crec que és la primera vegada que publico alguna cosa de la Ruïnosa i em va sorprendre molt la llau de respostes i algunes d'elles era... Tu em vas fer plorar. Vale. Però podem obrir un altre tema, perquè hi havia una altra resposta. Ah, és que aquí. Aquest és el tema. Hi havia una altra resposta... Jo no sé, aquí hi ha homes que haguéssim, d'aquest programa, que haguéssim vist la Ruïnosa. Roger? Frank? Jo la vaig enganxar poquet, però ja una mica grandet. Ara no et trobaré el tuit, però el tuit deia... Escolta, van ser les meves primeres palles, van ser amb tu. I tu deies... No em sorprèn aquest comentari, no? Vull dir que no era l'objectiu, efectivament, perquè era un programa infantil, però... Què? Home, no em va sorprendre. De fet, era una cosa... Mira... Jo recordo dels primers programes que vaig gravar, que no sé si sabeu que això, jo vaig entrar per 5 dies de plató, fer 5 platons i fora, sí. Ara entrarem en la història, sí. Però, bueno, i aleshores recordo, òbviament, el vestuari, no, jo no tinc res a veure, jo me'l vaig posar i ja està. M'encantava, però... Vale. I una de les coses que m'explicava el realitzador és que passàvem amb tota la... com amb un carro de la compra, sí. Amb tot de vestuari i de propostes per aquest nou personatge i es veu que dels passadissos la gent era en plan, però això és pel programa infantil. Sí, perquè clar, era prou, no sé, sexy. No? Sí. Sí, era molt... A mi el que em va arribar així com... Tu has de fer un personatge així com molt... felí, donar-li una base molt... És que no m'agrada utilitzar aquesta paraula femenina, perquè què és femenino, què és masculino, tot. M'és igual, però molt felina. Yeah. I, clar, era sexy. I, clar, alguna cosa podia passar. A mi no em sorprèn. Arran del teu tuit de resposta, això que has dit no em sorprèn, si agafaves a nois, o qui sigui, però públic, que tenien 12 anys, que encara... Bueno, a mi l'infantil sempre m'ha agradat, l'adolescent, però bueno, que amb 12 anys, 13, mires coses encara infantils, i amb 12 anys, 13, mentre altres coses, et masturbes, o els nens, segurament molts, també, no? Llavors, vull dir, es podria sintetitzar amb el que acabes de dir, que no t'estranya. Vull dir, hi havia una franja d'espectadors que podien gaudir de la Ruïnosa de totes les maneres possibles, no? Jo, mira, el que sigui alimentar la imaginació, sí, endavant. Sí.
tots els sentits. Endavant, clar que sí. I segons com, és un espai més segur el Super 3 que no pas segons quina pàgina per adults, que en diuen. O quina discoteca, on les noies s'han de tapar els gots, per cert, també. De fet, perdó, per què no, Laia, tu que temes de pedagogia en parles i potser de temes de porno, no porno no, de consumir audiovisual que t'estimulin, potser no en parles tant, però vull dir, és un espai segur? Vull dir, jo i tant, i a més jo el que volia dir lligant-ho amb això és que crec que potser l'espai de la Ruïnosa era obrir una mica l'espectre un moment en què el Club Super 3 estava molt enfocat a les criatures més petites, llavors potser posar la Ruïnosa un espai com un personatge com més rebel, com més donar l'altra cara, i a sobre amb aquesta estètica podia apel·lar a criatures que s'estaven fent una mica més grans, que estaven descobrint noves coses, no? I que també entraven en aquesta preadolescència rebel, i tenien també un lloc al Super 3 que fins aquell moment potser només era tot molt blanquejat, no? Clar, és que era difícil. Jo recordo converses així de com abarcar, abastar tot l'espectre de la infantesa, perquè clar, és que no és el mateix tenir 5 anys que tenir-ne 11. Sí, és tot, aquest és el tema. Ben diferent. No? Bé, pares i mares que estaven davant de la tele mirant la Ruïnosa, també, una abraçada. La quadratura del cercle, que la Ruïnosa del segle XX i la Ruïnosa del segle XXI avui s'estan trobant aquí. Sí, com es diu el programa que fa la Ruïnosa del segle XXI? Les Gates. Les Gates. I era, la Ruïnosa era felina. Llavors, em sembla que tot quadra. A veure, al nostre Insta, als stories, haureu vist que la Mariona Batalla s'ha agenollat. Sí, però també hi hem agenollat. Davant d'anar a cases. Bé, tu t'agenollat, vale, sí. Perquè és la teva idolesa. Sí. Sí? Sí, totalment. Mariona, doncs, si us plau, avui estàs nerviosa. Avui que publiques el teu primer disc, estàs més nerviosa per la visita avui de l'Anna Carles. Avui tinc, saps, quan et vibra l'ull? Ah, Katy Perry d'ahir. Quan tens... Com el de la Katy Perry, del porto tot el dia així amb l'ull vibrant. Però mira, fora de micros parlàvem, no?, de que... Per mi la Ruïnosa, el personatge aquest, va ser com el meu primer referent de dona alternativa, no? O sigui, però jo ho he vist en perspectiva i potser és això que... El que deia la Laia, no? Com que ara tornen als 2000, es recupera tot això, i no només l'imaginari, sinó ser conscient de quins van ser els nostres referents. I jo sempre dic que els meus dos referents de dones catalanes van ser Ruïnosa Gratandós i la Emma de Plats Bruts. O sigui... Val, pues sí. És generacional total, això. Total. De la mateixa manera, Anna, que una altra generació, la meva, per exemple, teníem com a referent la de la Bola de Cristal. La Brujaveria. La Brujaveria, no? Hi havia una inspiració allà o què? No, era més aviat la Cruella de Vil. Ho he pensat molt. I la Malèfica. Ja, de fet, el vídeo que surt aquí darrere portes un pentinat molt similar al de la Malèfica. Sí, però la Malèfica de quan és? Posterior, no? La Malèfica és posterior, jo diria. Vols que la Malèfica es va copiar de Ruïnosa? Sí, perquè sí, el pentinat sí. Que portes així com dues banyes... És molt similar. Sí. Descaradament era... Sí, la inspiració era la Cruella de Vil. Uh-huh. Segur, segur. Això per part teva o per part dels guionistes? Per part dels guionistes, vale. I les guionistes, perquè sí, era segur era aquest referent. De fet, recordo molt bé que me la van citar. Pel glamour, també, per tota aquesta cosa, i la altivesa, la postura corporal, no sé com dir-te tot això. Altivesa també ve perquè ets alta. Això és una altra cosa. Sí, però això, si no tens comparació a càmera, no ho saps. No. És que la Brujaveria, sí. Per mi, clar, jo sóc de l'any 75. Jo sóc del 77, vull dir que estem allà. Clar, que estem allà. I per mi la Brujaveria, i la Bola de Cristal en general, va ser un programa que em va impactar moltíssim. Però la Brujaveria era horrorosa. Ja, és veritat, és veritat. I ja no està, i tenia una veu així com glamour, el component cacallera. Però volies que hi fos. Eh? Volies que hi fos, aquest personatge, encara que no t'agradés. Sí, perquè et donava rotllo. Sí. Donava rotllo a la Brujaveria, és o no? Sí. Sense ella no hauria sigut la Bola de Cristal. Sí, o sigui, per mi, o sigui, jo a la vida, l'Anna, a cases, a la vida, és com... Jo, quanta més diversitat, millor. Si hi ha un bitxo horrorós i un bitxo preciós, per favor, que hi siguin tots dos, no? No obviem a cap ni un. I això d'anar a la tele per 5 dies i quedar-t'hi 10 anys, com va anar? Això és la patamenta absoluta, tia. Expliquem el càsting. Va ser càsting? No. Expliquem l'origen. He de dir que no. Jo estava estudiant teatre i dret alhora, i francès, i, bueno, en fi, estava en un moment així de joventut. De joventut de puc amb tot, no? Que és mentida, al final. Sí. El dret era perquè els teus pares volien que estudiessis una carrera seriosa? No, deixa els meus pares en pau, ho van fer molt bé. Eres tu que volies fer dret i teatre? No, jo no sabia què fer i m'interessava les lletres i no vaig donar mai opció a la cosa
artística, mai se'm va passar pel cap, o sigui, no entrava dintre la meva lògica. I llavors vaig començar a fer dret, i de fet he de dir que una companya meva de dret, sí, em va dir, escolta, a tu que t'agrada el teatre, que en deuria parlar, que no me'n recordo, em va dir, davant de casa meva han obert una escola de teatre. Era? El Memory. A Memory de Gunyalons? Sí, senyor. Vale. I estaven de promoció i per 15.000 pessetes al mes tenies doncs, tot, cada dia classes de, pues, de jazz, claqué, cant, interpretació. 190 euros de l'època. Sí? Sí. Ah, 190 pues, euros al mes. Home, no està mal, eh? No, com a quota. No crec que fos això, no? Devia ser el trimestre, potser. 15.000 pessetes al mes són moltes pessetes, eh? No era tant. Bueno, no ho sé. 190, no, 90. No. Era... 90. No sé, jo no t'he fet cas a la traducció. No, total. Però, són diners. Sí, home, era diner, però era bastant assumible. Vale. I ja està, i em vaig apuntar i la vaig liar, ja està. Et feien classes la Gunyalons, el Ricard Requant també et feia classes i tot això. No, el Ricard no. No, estava per allà. Sí. I escolta, a mi m'agrada una cosa, perquè abans has apuntat, els teus pares et van dir... Un moment, la pregunta encara no la respost, eh? Vull dir, no. No. Sí. Quin era? Vull dir que vas anar a un càsting des que 10 anys. Ah, sí. Perdoneu, he cridat molt, ho sento. I... doncs això, doncs que jo estava estudiant una altra cosa, no sé què. Vale, ja em presento per un càsting per una sèrie que es deia... No me'n recordo, és igual. Doncs no m'agafen, però... Gràcies. Però m'agafo una altra sèrie, m'agafen per una altra sèrie que es diu Estació d'enllaç, i faig un paper. Home, mi classíssima. Ah, és que ara m'has vingut així, com Clotet, sense disfressar. L'Aina Clotet, el Santi Ricard... Tot boníssima, aquest. Aquella sèrie. Laia Marull... Bueno, Marull. Total, que vaig fer un capítol, o un o dos, no sé. Sí. Quins eren, saps, de temporada? Sí, mira, ara me sabré el número i todo para hacerte el trabajito, dit, eh? Pues no, no me'n recordo. No m'ha sorprès, eh? Vull dir que quan ho has dit no m'ha sorprès. He dit, t'he vist allà, Estació d'enllaç. Ah, sí? Jo crec que sí. Va ser un capítol, eh? O dos. Ja, jo els vaig veure tots bastantes vegades. Bueno, escolta'm, és igual. El cas és que mi primer trabajo va ser allà. Estació d'enllaç. Estació d'enllaç. Aquí, on treballaves? Dins d'estació d'enllaç, on treballaves? Davant de la càmera. En quin context apareixies? No, el teu personatge, perdó. El meu personatge era una dona, una noia, que participava en un joc d'intercanvi... O sigui, es volia fer un intercanvi de parelles. Veus? Vale. Amb el Francesc Orella? No, ah. Amb el Fermí... Vaja. Amb el Fermí Casado, la Laia Marull i el Pep... El Pep... Linuesa? No. Laia, no estàs donant ni una, eh? No, Laia, no estàs encertant, eh? El Pep. Llars de pe a pa. No me'n recordo el seu cognom. Bueno, i llavors es proposava un intercanvi de parelles, però, fixa't, aleshores, eh? S'acabava veient que a l'intercanvi de parelles jo el proposava perquè la meva parella em maltractava. No. Sí. I era, passava així com de tema secundari, així com amagat, no?, una mica? Ai, és que... No s'ha donat molta importància. Bé, fa molt de temps. No, però que em sorprèn ara que ho penso. Mira, 20 anys, eh? Vale, llavors, Estació d'enllaç, fas un capítol? Faig un capítol, i llavors, arrel del càsting que vaig fer per la sèrie aquesta de joves, no sé com es deia, i aquest paper que vaig fer, que també anava una mica així dark, a l'Estació d'enllaç... Pues vam fer, a veure, pues mira, aquesta noia us aniria bé per això que busqueu. Vale. Ja està. Ja està. I 5 dies, havien de ser 5 capítols. Ostres, has generat com un context mega hypejat i ara has acabat amb un ja està, Anna. Bueno, vull dir que jo què sé, que em van veure el càsting, em van veure el capítol i van dir, vale, doncs aquesta noia que faci aquests programes. 5 havien de ser d'entrada. Havien de ser 5. A mi em van trucar, vols fer això, 5 capítols? O sigui, 5 capítols, 5 platós. Vale. Ja està, és que no hi ha més. Però vull dir que després devia funcionar. No hi havia Twitter, però la penya devia... Bingo. Devien trucar, la gent devia trucar, no sé. I devia dir, aquesta noia m'agrada molt, la Ruinosa. Jo sempre he pensat que hi havia el Magasero, que era l'antagonista. O sigui, perquè una història funcioni, l'antagonista en realitat és el prota, per mi. Perquè, o sigui, és el qui dona embranzida a la història. Si veus una persona... Si veus un heroi que no té contra qui lluitar, no li pots captar. Exacte, si no hi ha... No? Si l'heroi no té amb qui lluitar, no li veus que és un heroi, no? Doncs això. I llavors,
hi havia, jo sempre he pensat que hi havia un antagonista, que era el Magazero, que era com una interferència, no hi havia un protagonista, un antagonista corpori. I jo què sé, i aleshores aquest Ruinosa es va fer l'antagonista corpori, aleshores, no sé. També era canyero i ens ho passàvem bomba. Dic en plural, no perquè em tracti de reialesa, sinó perquè, clar, era molta gent qui ens ho passàvem bé, el vestuari, maquillatge, els guionistes, jo mateixa, realització, els càmeres, recordo bastantes vegades de riure tots plegats, a veure quina animalada feia. Hi havia impro, doncs entenc, eh? No, però, o sigui, impro no, però sí que dintre dels límits, entre cometes, que em marcava el guió, jo estirava el fil de la llibertat. Podem saber, petits energúmens, venia per guió? O t'ho vas treure, sí, tu? Sí, això sí, eh? Sí, sí, sí. Vale. I quan ho vas veure, vas pensar, hòstia, m'estic dirigint als nens i els estic dient petits energúmens. El primer que vaig pensar en què vol dir energúmen. No ho sabia. No ho sabia. Sí. Vale, company, estarem d'acord una mica que l'Anna Casas... Ara deixem la Ruinosa de banda, eh? Perquè jo sé que has actuat a l'Ocanya, a la plaça, sí, Reial de Barcelona. Sí, senyor. Sé que has fet, a més, amb un AKA, amb un nick, Anna Dietrich. Sí. La veieu una mica de rotllo Marlene Dietrich, Edith Piaf... Una mica... Jo t'hi veig, període d'entre guerres... Sí o no? Sí. Et quadra bé, eh? Jo trobo. De cabaret, una mica cabaret, una mica cabaretera. Et quadra, sí, eh? Et quadra molt, Anna. Sí, de fet, he fet tres cabarets. El primer que vaig fer va ser el 2010 amb l'Oriol Tramvia, amb una cosa que es va dir Rambleros, que feien un homenatge a tota la generació que durant a finals dels anys 60 van estar a la Cúpula Venus, que era un lloc que hi havia teatre principal a final de les Rambles, mític, a la dreta. Mítica, la Cúpula Venus. Si puges, hi ha un edifici que, si puges a dalt de tot, hi ha com una cúpula, bueno, en fi, que ara hi ha uns billars, o no sé què hi ha ara. Va ser igual, que va ser un moment d'ebullició, d'efervescència, encara estava el franquisme, encara hi havia repressió, i hi havia un bullici allà de creativitat i de rebel·lió i de... I aleshores van fer un homenatge en això, i aleshores l'Oriol Tramvia va organitzar un... que era un dels que estava allà, va organitzar un cabaret, i m'hi van convidar a participar, i em va encantar, i em va agradar molt. I vas anar-hi com a Anna, o et vas generar un alter ego? Bueno, jo estava, sí, com a actriu, però també cantava, i ja està. No. Clar, jo no vaig per la vida amb creant personatges d'ara vaig com aquí, com allà. Jo vaig com a Anna i aleshores el personatge que sigui, no? Uh-huh. Escolta, ens queda una cosa molt ràpida abans del test, que és tema ungles. Ho hem promès a xarxes. Què passa amb les ungles? L'Anna Casas, les ungles no, eh? Mira, a mi és una moda que... Mira, jo ja porto un rato per aquí, per aquest món, no? I aleshores veig que hi ha modes que van passant. Tu te'n recordes que en un moment donat no va haver com una afluència de videoclubs? Que va pujar i va baixar. També va haver una afluència de caixers automàtics, sí, no? Que hi havia molts caixers i ara ja s'estan retirant. Doncs ara hi ha tot de botigues d'ungles, no? Tot de... Ala, ungles. Digue-la, Mariona. Sí. Jo els hi faig la mensualitat. Vale, doncs jo no ho suporto. No pots, et fan angúnia. Però perquè les que portaves amb Ruinosa eren de Quita i Pont... O eren de... Eren de Quitapont, eren molt emprenyadores, perquè qualsevol cosa que agafés, que jo tenia que agafar coses, em saltaven. Ai, quina angúnia, això sí que... No, però... O sigui, era perquè era amb doble cara, perquè si no me les havia d'enganxar i portar-les per la meva vida, i cosa que no em convenia i m'hagués fet... m'hagués espatllat les meves. Sí, i és el que em passa a mi, eh? Clar, hi havia de fer això i eren molt emprenyadores i les odiava. Llavors, com a Anna, mai has portat ungles llargues, eh? Com a Anna? No, és que, a veure, no ho trobo gens pràctic. Jo no sé com practiques tu, com fas certes pràctiques amb aquestes ungles. Bueno, ja m'ho explicaràs. La Maria em fa moltes de pràctiques amb ungles que són, de veritat, i no és parlo del mòbil, que són increïbles.